I de sobte, enmig de la classe de plàstica, la professora va ensenyar el dibuix de la Marta i va dir molt somrient: «Mireu que bé que dibuixa la Marta». En el full no hi havia floretes, sinó un mamut enorme. «Però d'on surt aquesta nena?», es va preguntar en Max. Hola, bona tarda. El mes passat es van celebrar aquí a Cambrils les Jornades de la Dona i nosaltres a la biblioteca vam exposar tota una sèrie de llibres infantils sobre la igualtat entre dona i home i em va cridar l'atenció especialment aquest llibre que es diu «D'on surt aquesta nena?», de l'editorial Baula, i és un llibre pensat per a nens a partir de 5 anys i parla de la igualtat de gènere en clau d'humor. Tant l'autor, en Thierry Lenén, com la il·lustradora, la Delphine Durand, són francesos i tenen una dilatada carrera en el que és el món de la literatura infantil i juvenil i han col·laborat diverses vegades junts en l'àlbum il·lustrat i sobretot en obres o en històries que parlen de valors i sentiments. Aquesta història ens parla, ens explica als nens, sobretot, la igualtat de gènere i que tots som iguals i podem fer les mateixes coses, i a través d'una historieta que està protagonitzada per Max, un nen que té les coses molt clares perquè el món es divideix entre els éssers que tenen Siri i els que no en tenen. I ell està molt content i molt orgullós perquè està en el grup dels que tenen Siri. I, per tant, les coses se li desquadren o queda totalment desconcertat quan a la classe hi arriba una nena nova que es diu Marta i que és una nena o un ésser que no té Siri però que fa coses dels éssers que tenen Siri. M'agradaria destacar dues coses d'aquest llibre que em semblen importants. Una, la primera, és que el text està molt ben resolt i que, per tant, ajuda el nen a parlar de la igualtat o a entendre la igualtat a través de l'òptica de l'humor i que també crea complicitat amb els personatges de forma que ens desperta el somriure ja des de la primera pàgina. La segona que m'agradaria destacar és la comunió entre text i il·lustració. Cal destacar sobretot la il·lustració o el tipus d'il·lustració de la Delphine Durand, que és una il·lustració que és propera al pop i al còmic i que s'adequa perfectament a l'humor de la història.